Veiem imatges d'avui capvespre a la costa ponent de Mallorca, un capvespre sense gaires canvis, en tornar a tenir un dia molt tranquil, la mà també, amb un aspecte molt plàcid, amb un cel també gairebé destapat. Aquesta situació de temps monòton, temps repetitiu, que no canvia gairebé gens d'un dia per l'altre, però sí que es veurà que demà, bé, qualque matís sí que esperem. Bona vespre, ja ho veus, avui un dia sense gaires canvis, un dia en el que hem tornat a assolir aquests 38 graus, com ve passant tots aquests darrers dies. I demà sí que hem d'anunciar aquest matís de la mà d'aquesta miqueta de vent del nord-est, que es configurarà i que tindrà certa afectació en aquestes temperatures màximes que esperam, principalment al nord de Mallorca, que poden baixar una mica, i també en aquesta situació marítima, que ja no aniria tan tranquil·la, principalment a la costa nord de Menorca i també a la costa nord de Mallorca. Ja us dic, però, que tampoc seria un gran canvi, seria, i d'això, un matís. Veiem aquestes temperatures màximes que hem arribat a assolir durant el dia d'avui, uns registres que s'han tornat a enfilar de valent, però que segurament quedaran curts respecte a allò que esperam principalment al cap de setmana. Veiem aquests 38 graus que hem assolit cap a l'interior de Mallorca, destaquen també aquests 36 de Palma, 36 de Ciutadella, també un registre que hem assolit poques vegades en el que duim d'estiu, i a les Pitiures ens hem acostat en aquests 35 graus, uns registres que es van repetint aquests darrers dies i que segurament, com a mínim, demà a la costa nord de Mallorca sí que es veurà que tots aquells que sou d'allà ho agraireu, perquè qualque grau segurament baixaran. Repassam ara algunes fotografies de la jornada d'avui, unes fotografies d'aquest ambient plàcid, d'aquest ambient molt tranquil pel que fa en aquesta situació marítima, també aquest temps tranquil que garanteix aquestes festes que molt de vosaltres teniu. La mà també es veia d'aquesta manera des de Son Serra de Menina, des de Betlem, amb aquest cel destapat. No esperam tampoc canvis pel que fa en aquests núvols, no esperam núvols, tampoc esperam partícules en suspensió, i allò que veiem ara és aquesta posta de sol que teníem avui des de s'Estalella. Va, repassem ara les imatges del satèl·lit Meteosat. Un dia més, sense grans novetats, sense grans canvis. Tenim aquest temps molt tranquil, creixia qualque núvol una miqueta més desenvolupat cap a punts de l'interior de la península. Però vaja, sense grans novetats, segurament allò que destaca més són aquests fronts que estan fent canviar una miqueta aquest panorama meteorològic que teníem a bona part d'Europa occidental amb algunes tempestes, amb algunes plogudes, unes plogudes que de moment no esperam nosaltres aquí a casa nostra. Però anem a veure allò que ha passat al nord de la península, perquè en aquest cas sí que hi han arribat algunes precipitacions. Anem cap a Sant Sebastià. Hem de recordar que fa dos dies després d'ahir, a Sant Sebastià arribaven a 42 graus, a l'extrem nord de la península. I doncs bé, avui han quedat amb 25 de màxima. Una baixada de 17 graus en dos dies. Un canvi molt significatiu, ha obligat a molta gent a treure el paraigües, però ha estat un canvi que no pensam tingui gaire continuïtat, però que, com a mínim, ha refrescat l'ambient en una zona que ho havia passat també una mica malament amb aquestes colorades. Tornem a casa nostra, veiem aquest mapa isobàric d'allò que esperam per aquests propers dies, perquè aquesta llengua d'aire càlid ha de ser més protagonista a mesura que avanci la setmana. Veiem com continuarem tenint aquests nuclis càlids a tocar de la península ibèrica, que a partir de divendres s'han d'anar desplaçant una miqueta més cap al llevant. En aquest punt, nosaltres entrarem més dins la seva àrea d'influència i, per tant, esperam un repunt de les temperatures. Però és difícil que pugin més, però segurament ho faran. A partir de divendres i principalment entre dissabte i diumenge, esperam que qualque banda de les illes, preferentment cap a l'interior de Mallorca, puguem assolir o fins i tot superar aquests 40 graus. Així que al cap de setmana ho passarem una miqueta pitjor. Veiem aquesta previsió de moment que esperam en vista a demà, perquè segurament allò més destacable de la notícia seria aquest gir de vent cap al nord-est. Ja vos dic, no esperam grans ventades, no esperam una intensitat molt important del vent, però el notarem més que aquests darrers dies, i això provocarà algunes àrees de maror al nord de Menorca i al nord de Mallorca, i una lleugera normalització de les temperatures en aquests indrets. A la resta no ho notarem gens. De fet, en alguns punts del migjorn al ponent de Mallorca fins i tot poden arribar a pujar qualque grau aquestes temperatures. Ja vos dic, la mà també trobarem una situació molt encalmada cap al sud, seria únicament cap al nord on trobaríem aquests canvis en més àrees de maror.
Pel que fa a divendres, es recuperen clarament les temperatures en aquestes bandes on demà baixen i, en general, poden pujar qualque grau. Així que divendres ja serà un dia feixuc, un dia en què podem arribar en aquests 39 graus. Veurem si arribem a fregar els 40 cap a l'interior de Mallorca. El vent continuaria bufant fluix del nord-est i de component est, però ja recuperaríem una situació marítima bastant més tranquil·la. Ja no tindríem aquesta miqueta més d'intensitat que esperam durant el dia de demà. Tant demà com també divendres, sol contundent al cel, difícilment arribarem a trobar qualque núvol, així que en aquest sentit, pel que fa a l'estat del cel, no esperam canvis. I a l'abans de previsió, entre dissabte i diumenge esperam un nou repunt d'aquestes temperatures i en aquest cas ja pensam que assoliríem aquests 40 graus, uns 40 graus que de moment no hem arribat a tocar en el que duim d'estiu i que molt probablement arribarem durant aquest cap de setmana. Hauria de canviar molt la cosa. Pensam que ja tenim les condicions pròpies per arribar en aquests 40 graus. I de moment, pareix que aquesta situació no canviaria gaire, perquè entraríem a la setmana que ve amb aquestes mateixes condicions, així que podem repetir un parell de dies aquests valors tan elevats de fins a 40 graus, principalment a Mallorca, però igualment a Menorca i a les Pitiuses superarem els 35. Així que venim de dies de molta de calor, de setmanes de molta de calor, i anem cap a un escenari en què fins i tot pot arribar a pujar una miqueta més. Ja ho diu la data, la dita, la Santa Margalida l'encén, ja ben encesa des de Sant Joan, probablement, però es pot encendre una miqueta més. I aquest cap de setmana ho comprovarem. De moment ho deixem aquí. Molt bona nit.